Dia a tothom. Espero que tingueu un molt bon dia. Avui tenim un nou record. Avui he decidit fer una mica d'estac. He fet algun, però veiem com funciona. Vale. 155. Quin número tan lleig, jo diria. M'agrada gens el número 155, però bueno. Què ens diu aquest exercici? Minimum stack. Dissenya un stack que suporti el push, pop amb top en retrieving i en busca el mínim element que en temps constant, vale? Aviam, continuem llegint. Implementa el min stack classe, la classe min stack, en iniciar l'stack com un objecte, perfecte. Vale? Bueno, això pràcticament no cal explicar-ho. Iniciem la min stack com un objecte, vale, que és aquesta classe. A l'init l'hem de passar un stack que s'inicialitza com una classe, com una llista, vale? Ja tenim inicialitzat el nostre stack. Què vols? Push un element, un integer, valor a l'stack, vale? Necessitem fer un push, com es fa això? Un stack, self.append, vale, ja el tenim, vale, perfecte. Remou l'element top, o sigui l'element que està al top de l'stack. Què vol dir això? Per exemple, si tenim un stack, com veiem aquí a la dreta, vale, a la pantalla, si tenim un stack i afegim números, afegim el menys 1, 1, 2, 3, i ens diuen fes un pop, que significa l'element més al top de la llista, és l'element més a dalt, vale? Que seria aquest element, i aquest element l'hem de treure, vale? I això com es fa? Bueno, com ens diu, això és self.pop, vale? De self.pop, perdoneu, self.stack.pop, i aquí també, a dalt, perdoneu, aquí és self.stack.pop, i això només retorna un pop. Un pop normalment, quan tu fas el pop, com veiem, et retorna aquest element que hem suprimit. Si tu fas, per exemple, s és igual a stack.pop, s és igual a 3, en aquest cas, vale? Com veiem. Vale. El top agafa l'element més llarg de llista, que bàsicament no el suprimim, vale? No aquí fica remou l'element de la llista, i aquí diu agafa l'element, no l'hem de remoure. Bueno, si no l'hem de suprimir l'element, l'únic que faríem és retorn de l'últim element, self.stack, l'últim element, ja ho tenim. O sigui, busca l'element mínim de l'stack, vale? Com podries fer això? Seria return min de stack, no? Perdoneu, això és self. Perdoneu, això hauria de funcionar perfectament. Hem seguit el que hem dit, vale? Però no pot ser tan fàcil, no? Perquè és mitjà. Aquí diu, necessites implementar la solució constant time, vale, per cada qüestió. Què passa? Que això no és constant, no? Això busca l'element més petit, o sigui, aquí n'hi ha buscant, menys 1. Bueno, crec que seria per aquí, Això no és constant, això és lineal, O big of n, vale. Vale, aquest seria, podríem dir, la part difícil, no?, de buscar, la part difícil d'explicar, vale? I com ho podríem fer, això? Vale. Aquesta part és més tricky, i això, si necessitem tenir l'element més petit tota l'estona, vale? Quin és hem de fer constant, què vol dir? Que quan agafem aquest element, vale, perquè serà constant, l'últim element, necessitem tenir l'element més petit, perquè volem que sigui constant. Vale? Què vol dir constant? Que si tu ens diuen això, no haguis de buscar tot el nostre stack, sinó que puguis agafar l'últim valor, vale? I aquí ja te'l torni, vale? El que voldria jo és retornar això,
Vale. Com ho podríem fer? Com ho podríem fer? Clar, nosaltres no podem sempre buscar l'element més petit perquè quan ens retornen al top, vale, no funcionaria, no? Vale. Vale. Com nosaltres podem anar guardant l'element més petit? Com podem anar guardant l'element més petit amb temps constant? El que jo faria és saber quin és l'element més petit tota l'estona. Què vull dir amb això? Tornem a tenir aquest array, aquest stack, menys 1, 2, menys 3 i 4, vale. Tenim un altre aquí, vale. Tenim un altre stack aquí, que diria, quin és el valor més petit que tenim ara? Bueno, en tenim cap, doncs posa el menys 1. Perfecte. Quin és el valor que tenim més petit aquí ara? El menys 1. Vale. Quin és el valor més petit que tenim ara? El menys 3. Quin és el valor que tenim més petit ara? El menys 4, el menys 3. Vale? Això què vol dir? Que si nosaltres, per exemple, fem un pop, no?, d'aquest element, vale? I ens diu després agafa el mínim, ja podrem buscar-ho amb constant. Vale? Si ens demanen fes un pop, no faci res, sempre tindrem el valor més petit en qualsevol element cada cop que ho fem. I això com ho podem fer? Com he vist aquí, el que podem fer és un self.min stack, vale, que aquí què vull guardar? Aquí voldré anar guardant els valors més petits del nostre stack. I com ho faré això? En el push, vale, primer hem de mirar si tenim algun valor, perquè si no tenim cap valor petaria. I com ho fem això? Direm if not, si no tenim res, en el self.min stack, vale, què vull que passi? Vull que el self, això, vull que el self.min stack, vale, .append, que vull que afegeixis el valor, vale. Ja aquí ja ficarem el primer valor que tenim, no? Perquè no tenim res i afegirem. I si ens anem pop, pop, pop i llavors tenim un altre, com que no tenim res, l'anirem afegint, vale. Què passa si tenim valors? Vale? Else, si tenim algun valor, què hem de mirar? Hem de mirar que el nostre element del nostre min stack, o sigui, l'últim element que tenim, self.min stack de menys 1, vale, si he d'agafar el valor, vull que sigui, vale, el valor més petit del valor que em passo, vale? I això com ho fas? Ho fas així. I aquest serà el meu valor més petit. I pots pensar, ostres, però abans has dit que min era big O of n, no? Era lineal. I és veritat si tenim un array, però tenim dos valors íntegres. Aquí min stack podrà ser el menys 1, i serà, perdó, el 2 aquí i el menys 1 aquí. Per exemple, això què vol dir? Que estàs comparant dos valors al mateix temps, no és constant, sempre serà dos valors. Perdó, és constant, mai serà lineal, vale? I quan tingui això, què vull fer? Vull que el meu self.min stack, vale, què vull que facis? Vull que m'afegeixis el valor més petit. Vale. Això què vol dir? Què tinc ara? Ara, anem pas per pas, tornem a fer-ho, tornem a escriure-ho, perquè quedi ben clar què és el que estic fent. Començo amb aquests dos stacks, vale? L'inicialitzo, vale? I em diu, sisplau, fes-me un push de menys 2, vale? Vale, afegeix-me menys 2 aquí. Farem en negre. Vale. Després diu, vale, el meu min stack, que és aquest d'aquí, té algun valor? No, doncs afegeix-me menys 2. Vale. Què diu després, vale? Torna'm a fer un push de 0.
faig un puix de 0. I què em diu? Tinc algun valor aquí? Sí. Vale. Else. El meu valor és més petit. Agafa el valor, més petit entre l'últim valor del meu stack, que és aquest, vale? Perquè només en tinc un. L'últim valor, que serà l'únic que tinc, menys 2, i el valor que m'han passat, que he afegit, és 0. Doncs per suposat, menys 2 és més petit que 0, i aquí que afegiré menys 2. Vale. Continuem. Fem un puix de menys 3, aquí, i diu menys 3, agafa l'últim valor, menys 3, menys 2 és més petit que menys 3, no, perquè menys 3 és més petit que menys 2. I aquí afegeixo menys 3. Vale. Get min. I aquí, que hem fet això, que he de retornar? He de retornar self.min stack del valor més petit, que serà el menys 3. Vale. Perfecte. Agafaré menys 3. Perfecte. I diràs pop. Vale. Pop, he de treure trauré el menys 3 d'aquí. Pa. I també he de treure el d'aquí, no? Perquè si no el trec sempre m'anirà pesant menys 3. Si, per exemple, llavors em digués si no faig el pop aquí, el valor que em donaria més petit seria menys 3, però com que he fet el pop, o sigui, com que he volgut treure aquest element, hauria de retornar el menys 2, perquè aquest ja no existeix, aquest ja ha desaparegut del mapa, vale? I com ho farem això? Farem min destack punt pop. I no retornem això, perquè aquest només serà per retornar el valor més petit. Aviam si està bé, o sigui, el que busco aquí és dir, espero que hagi quedat clar, i això ha de funcionar. Per què no he fet el top? Perquè el top només em retorna l'últim element de la meva llista que tinc. El que serveix aquesta llista, vale? El que em serveix aquesta llista, per què serveix? Aquesta llista només serveix per tenir una referència del valor més petit. Perquè necessita amb cada índex, no? En l'índex 0, no. Quin és el valor més petit? Menys 2. En l'índex 1, quin és el valor més petit que tinc? El menys 2. En l'índex 2, quin és? El menys 3. Però per suposat, si traiem l'índex 2, no, també hem de treure de l'altra llista, vale? Sempre hem de fer-ho, perquè si no, quan vulguem, si només aquí tenim dos valors, i aquí en tinguéssim 3, no tenia sentit, no? Perquè hem de ser iguals, necessitem tenir els mateixos valors quan volem alguna cosa, vale? I ja estaria. I això, fem un submit, i és perfecte, com veieu, funciona perfectament, i això és constant. Sí que tenim, això és constant, el nostre, tot és constant. Vale. Per què? Bueno, estem fent un stack, vale? L'stack, per suposat, serà de la llargària, bueno, bàsicament, com ho podria dir, aquest stack serà de la llargària que hem fet aquí, no? Que ens han demanat més. Hem fet aquest stack més, que això serà la llargària de l'stack, bàsicament, i llavors podries dir, això és Bicovent, vale? Però és constant, el temps és constant. Podríem dir que l'espai, depèn de com ens ho vulguem mirar, seria lineal, però potser podríem dir que és constant també. I ja ho tindríem aquí, no? I ja estaria. Fiquem-ho. Això 100% és time. És Bicov1, vale? Això vol dir que és constant. Vale? És constant com estem veient, vale? I l'espai serà, si diem que n és igual a la llargària del nostre stack, si diem que n és la llargària del nostre stack, llavors l'espai Bicov of n, no? Si en cas que diguem que n és igual
length de stack. Vale, espero que hagi quedat clar. Un exercici interessant per tenir els fonaments bàsics, i si teniu algun dubte o alguna cosa, sisplau, poseu like, subscriviu-vos i ens veiem al pròxim vídeo. Moltes gràcies.